Des de la Cooperativa Valenciana del Camp Unió Cristiana continuem oferint el servei de tot tipus d'assegurances, tant agràries com de cotxe, casa, salut. Pot sol·licitar el seu pressupost visitant les nostres oficines, situades al carrer Fray Antonio Juan o telefonant al 96 171 70 31 o al 686 47 59 60. Treballem amb totes les companyies. Deixa'ns ser el teu assessor. Bona vesprada, benvinguts i benvingudes a l'espai informatiu de Sueca Televisió. Avui és dijous 26 d'octubre. Sumari i comencem. Un any més, l'alumnat del municipi pot beneficiar-se d'unes beques de transport per a facilitar els desplaçaments als diferents centres d'ensenyament mitjà i superior. L'Associació Esportiva Cultural de Recuperació i Integració Social per a Persones amb Trastorn Mental Greu, amb la col·laboració de la Fundació SASM, va celebrar el dimarts el primer Congrés Nacional Dona, Esport i Salut Mental. I comencem informant-los que ja es poden demanar les beques transport per a l'alumnat de cicles formatius de grau mitjà i superior. L'Ajuntament de Sueca, a través de la Regidoria d'Educació, ofereix un any més a l'alumnat del municipi la possibilitat de beneficiar-se d'unes beques de transport per a facilitar els desplaçaments als diferents centres d'ensenyament mitjà i superior. Ja poden presentar les sol·licituds i estarà obert el termini fins al 7 de novembre. Ho poden fer via telemàtica mitjançant la seu electrònica de l'Ajuntament, per al que s'haurà de disposar de signatura electrònica. Excepcionalment, quan es disposi d'aquest mitjà, es podrà presentar la sol·licitud i la documentació corresponent de manera presencial en el Departament d'Informació i Atenció Ciutadana de l'Ajuntament. La quantia individualitzada de l'ajuda dependrà de la distància existent entre Sueca i el municipi on es cursen els estudis, establint-se en 100 euros per a menys de 18 quilòmetres i en 150 per a més de 18. I més coses, l'Associació Esportsa celebra el primer Congrés Nacional Dona, Esport i Salut Mental. L'Associació Esportiva Cultural de Recuperació i Integració Social per a Persones amb Trastorn Mental Greu Esportsa de Sueca, amb la col·laboració de la Fundació SANS, va celebrar el dimarts al Centre Cultural Dr. José Antonio Gómez Marco del Perelló el primer Congrés Nacional Dona, Esport i Salut Mental. Aquest esdeveniment busca posar en valor els beneficis de la pràctica esportiva sobre la salut en general, la mental i el benestar emocional. Així mateix es busca visibilitzar la situació de la dona en la pràctica de l'esport en l'àmbit de la salut mental, posant l'accent en la importància de la seva participació activa per a incrementar els resultats obtinguts gràcies a la seva valuosa contribució. La presentació del Congrés va comptar amb la presència del primer tinent alcalde i regidor d'Esports de l'Ajuntament de Sueca, Julián Sáez, i la regidora d'Igualtat, Sari Sáez.
així com de l'alcalde del Perelló, José Codonyer, i el regidor d'Esports de l'entitat local menor, Òscar Torrado, el president d'Esportsà i director de la Fundació Sants, David Marquès, i el patró i membre fundador de la Fundació, Vicent González. El programa del Congrés va incloure la participació en diverses taules rodones de reconegudes professionals de l'esport i la salut mental i va continuar ahir dimecres amb una jornada dedicada a la pràctica de diferents activitats esportives. Ahir tinguérem un dia entre núvols i sol, amb temperatures més altes i vent de ponent moderat, amb ratxes que de vegades superaren els 50 km per hora. Avui dijous estem tenint una jornada prou assolellada amb nuvolositat més abundant al final del dia i vent de ponent puntualment intens i ratxes que podrien arribar als 70 km per hora. Per als pròxims dies continuarem amb pas d'alguns núvols i bastants clars, sense pràcticament pluja a la vista, vent més fluix i temperatures que no patiran variacions massa importants. Consells per a ser un iaio o una iaia connectada, banca digital i firma electrònica és el títol de la jornada gratuïta per a persones majors organitzada per la DL. Serà el dia 7 de novembre de 9:30 a 12:15 a la Ludoteca Municipal del carrer Cronista Rivera número 45 i l'esmorzar està inclòs. Per inscriure's poden telefonar al número 96 170 0050, a l'extensió 103, o si prefereixen presencialment al departament de l'ADL a la planta baixa de l'Ajuntament. En la secció Animalets com tu d'aquesta setmana ens hem ressort d'una activitat que ha preparat Proansu per a recaudar fons. Es tracta d'Spoiler, un homenatge al cinema, un monòleg protagonitzat i dirigit per Xavi Castillo de Podeplom Teatre. Spoiler té de tot, records d'infància, grans clàssics de la ciència-ficció, el terror, la comèdia, els grans directors, bandes sonores, actors i actrius de llegenda, pòsters, curiositats, una barreja d'amor pel setè art que ens convida a totes i a tots a recordar, riure i gaudir. Serà el diumenge 5 de novembre a les 7 de la vesprada al Casal Multiusos del carrer Cronista Burguera. Poden adquirir la seva entrada anticipada per 10 euros en el 2 de maio al carrer Luchana número 10 i en taquilla per 12 euros. També poden reservar-la per WhatsApp al número 696-530-119. I fins ací l'informatiu d'avui. Ara els deixem amb el programa Hui Toca, en el que entrevistem a Amanda Torremocha, que és la fallera major infantil de Sueca, el Perelló i el Marín de Barraquetés per a l'exercici 2024. Nosaltres tornem demà amb més informació local. Gràcies per estar ahí i adeu.